Glenda. Mariachi. Animal? Alegre Mariachi. Sí, és el meu nom de veritat. Ha acabat en L, sí. Sense cognoms. L'Alegre és important, però de vegades me n'oblido. Soc sospitosa, senyor agent? Mal. L'accent mexicà no em surt, ho sento. I tant. Deu ser algun lloc del davantal. Esperi's un momentet. Document d'identitat. Ho diu seriosament? En tinc, esclar. Sóc un animal. A l'altra jaqueta. Els animals no ens identifiquem amb documents. Ha de ser per alguna banda. Però ho tinc tot legal, tot en regla. No ho entenc, no el trobo. Puc donar-li l'empremta de la pota, Boles de xiclet? si li serveix. No. No. No l'havia vist mai. A veure, he vist Fraggles a la vida, sí. És a dir, diria que no puc estar segur. A Fraggle Rock. Mai. No m'equivoco amb aquestes coses. Sí, a la sèrie també, però sobretot els de l'atracció. Per l'olfacte, sap? Simplement ho sé. No puc provar que no el coneixia, però li puc jurar pel meu honor. Sí, agent? Què vol dir? Empremtes meves. Jo vaig trobar el cos. Esclar que el vaig tocar. Per comprovar que era mort. Va ser tan traumàtic. El vaig tocar tot el que va fer falta. Un home ha de fer el que un home ha de fer. S'ha trobat mai un cadàver, vostè? Va ser tan traumàtic. No. No. No els conec de res. A veure... No em sonen. Si els hagués vist, ho recordaria. Amb aquest vestit... Amb aquest bigoti? Amb aquestes orelles... No. Segur. No! Però com pot ni tan sols imaginar-s'ho? Esclar que no l'ha matat. Els animals no assassinem, a diferència dels humans. Tinc un codi d'honor, sap? No em mato dones ni nens, ni éssers de ficció. Però com pot ni tan sols imaginar-s'ho? Si matés, que no mato. Sí, puc explicar-li ara mateix. Allà... Nosaltres no és que... Jo no és que... Puc dir-li ara mateix. Al parc... Nosaltres... No és que dormíssim, no és que dormís. Sense cap problema. Ens el vam trobar a la part de darrere de ben a Fraggle Rock. És el lloc del parc on, després de fer-hi moltes voltes, vam decidir que era el millor per quedar-s'hi a viure.